Hola, saps que a final de gener totes les famílies de la Comunitat Valenciana votarem la nova llei de llibertat educativa? En un moment t'explique com va. Votarem a final de gener, telemàticament a través de la plataforma Ítaca, i emetrem un vot per cada fill o per cada filla. L'alumnat sense vot quedarà adscrit a la unitat que decidisca el centre educatiu. Ei, espera! Abans de votar cal que tinguem clar tot el que comporta votar a una llengua o a una altra. La llengua que votes serà per a tota infantil i primària. Ja no podrem canviar fins a primer de l'ESO, que tornarem a votar. Si els teus fills o les teues filles tenen 2 o 3 anys, votaràs en el moment de la matrícula i no serà fins el recompte que conegues la llengua base elegida. Aquesta serà segons una majoria simple dels vots emesos. Com funciona aquest recompte? En escoles d'una línia, uns 25 alumnes aproximadament, necessitem un mínim de 13 famílies que votem el valencià. La llengua base elegida serà, per tant, el valencià i tindrà presència en aquests percentatges segons el cicle. En escoles de 2 línies, unes 50 alumnes aproximadament, necessitem que 13 famílies com a mínim voten el valencià. D'aquesta manera, la llengua base d'una aula serà el valencià i la de l'altra serà castellà. I necessitem un mínim de 38 vots per a que la llengua base de les dues aules siga el valencià. En escoles de 2 línies que formen part del territori de predomini castellà, la cosa es complica. I tot i ser el valencià la llengua més votada, la presència del mateix disminueix considerablement. I si no arribem al mínim de vots per a que les dues llengües estiguen dins dels centres educatius dels nostres fills i de les nostres filles? Aleshores, la teua llengua elegida no haurà sigut respectada. On queda la nostra llibertat? Desapareix. Podem pensar que tornem a les 2 línies d'abans, el valencià i el castellà, aquelles de fa anys, però t'explique per què no és el mateix. Abans, la línia que triaves era respectada. Ara, no. Abans, si triaves el valencià, tenia un 80 i 90% de presència. Ara, en el millor dels casos, entre un 52 i un 60. Per què votar sí al valencià? Entenem les llengües com a camins d'unió i fonts de riquesa, perquè la xarxa de llibres és gratuïta i en valencià, perquè les llengües augmenten la capacitat d'aprenentatge. Si votes valencià, els teus fills i les teues filles sabran 2 llengües, perquè els grups siguen més diversos, perquè el valencià és integració total al territori, perquè estàs a gust amb el model d'ara i no t'avellis canviar. Perquè a més idiomes, més possibilitats laborals i més títols acadèmics. Perquè aprendre valencià no impedeix aprendre la teua llengua familiar. Perquè conèixer llengües assegura l'aprenentatge d'altres noves. Perquè així, al llarg de la primària, es podran mesclar els grups. Perquè el valencià a l'escola no impedeix aprendre el castellà. I perquè el castellà està tot arreu. L'aprenen segur. Vinga, anima't i vota sí al valencià. Si tens més dubtes, informa't a web de Famílies pel Valencià i podràs assistir a les diferents xerrades informatives que es faran al llarg del mes de gener en centres públics dels diferents barris i municipis.